tota activitat humana necessita de creativitat, necessita d'imaginació i això comporta intel·ligència. I en Carner en tenia totes tres. Era intel·ligent, era creatiu i era molt imaginatiu. Quan es fagin els llibres L'associacionisme a Catalunya i es faci a finals del XXI, el Carner en tindrà el seu capítol propi. El Toni era una persona molt sociable, amb molt sentit de l'humor, però de tant en tant amb molt de geni també. Alguna vegada xocaven perquè tenia molt de geni, perquè ell tenia les seves idees i les volia expressar i bé, i això estava molt bé, perquè a més, com que ho feia amb molta gràcia, al final t'acabava convencent. Ell tenia clar que l'acció associativa no anava tant per les activitats que fèiem, que també, sinó que aquelles accions havien de ser unes accions que milloraven i donaven un valor afegit a la societat. Amb la seva tossuderia, amb el seu compromís, amb la seva dinàmica absolutament dedicada a la cultura popular, doncs determina que persones d'aquesta mena han de perdurar. La petjada d'Antoni Carner, president fundador de l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català, és inesborrable. Traspassat el setembre de 2015, segueix ben viu en nosaltres. Carner demostra un fort compromís com a president de l'entitat coral L'Estrella de Sant Vicenç de Castellet i la Federació de Cors de Claver. Una trajectòria que culmina en l'ENS, on projecta els seus anys d'experiència al servei de la modernització de les entitats. L'Antoni Carner em va capgirar la manera de veure en la cultura popular del país. Jo fins a aquell moment tenia una idea de la cultura popular molt més segmentada i ell em va traspassar, per dir-ho d'alguna manera, uns criteris de transversalitat. Carner és un dels impulsors del cicle Debats al Territori. Amb aquesta iniciativa, l'associacionisme cultural pren consciència de la necessitat de crear una entitat transversal capaç d'aglutinar tots els col·lectius. Així neix l'ENS. Al seu capdavant, Carner entén que el futur de l'associacionisme passava per interpel·lar directament la societat i modernitzar-se com a expressió cultural. Actualment, l'ENS està format per 28 federacions, més de 3.700 entitats i gairebé 300.000 associats. Hem de ser un país que corregeixi una tendència històrica, mil·lenària, a lo micro, a lo petit, on cadascú va a la seva, on tot està molt atomitzat, no? I un és autònom i és ell i el seu fill, i l'altre munta una associació i són 10, i l'altre... Tot això, que ens fa rics, que ens fa diversos, però ha de ser compatible amb aquest esforç de mancomunar, de cohesionar, de federar. El paper que ha desenvolupat l'ENS ha estat un paper aglutinador de moltes confederacions, de moltes associacions, agrupaments, federacions, que determina una transversalitat important i que determina també un paper protagonista de la cultura popular i de l'associacionisme. Mai hi havia hagut tanta cultura popular com ara. I quan diem cultura popular vol dir la cultura més pròxima, la més propera geogràficament a totes les persones i la més propera, oberta, a que tothom hi té accessibilitat. Des de la seva constitució l'any 2005, l'ENS treballa pel reconeixement de l'associacionisme. A través del diari digital Tornaveu i el portal L'Agenda de l'ENS, difon les iniciatives de tots els col·lectius de la cultura popular. Fins fa molt pocs anys, la comunicació en l'àmbit de la cultura popular era pràcticament inexistent. Els mitjans de comunicació estem absorbits en un dia a dia d'informacions de caràcter general i gairebé mai parem atenció a qüestions tan importants com és la cultura popular, que no deixa de ser la representació de la nostra societat, de la nostra cultura i sobretot d'un teixit associatiu que li dona vida a aquesta societat i que en definitiva construeix país. I això, malauradament, els mitjans de comunicació moltes vegades ens en oblidem. Per tant, l'ENS i en aquest cas Tornaveu són una finestra oberta a aquesta cultura popular que segurament d'una altra manera seria molt difícil que arribés a tothom. A més, l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català publica la revista de pensament associatiu Canamàs i organitza cursos de formació a les entitats. Canamàs representa un salt en el sentit que dèiem, de com el moviment associatiu va innovant, es va renovant al llarg del temps. L'ENS actua com a interlocutor de les administracions públiques.
i en l'àmbit internacional és una entitat acreditada en el Comitè Intergovernamental per la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO. L'ENS ha sapigut trobar els mitjans, trobar també l'encaix entre les administracions i les entitats, entre el pensament reflexiu de l'associacionisme i de la cultura popular i el gran públic. Tots els presents avui a l'acte de lliurament dels Premis Antoni Carner de l'Associacionisme Cultural Català esteu vivint un moment inèdit. Mai abans, uns guardons havien convocat totes les expressions culturals de l'associacionisme català. Un esdeveniment impensable sense la col·laboració de les federacions de l'ENS i el suport de la Direcció General de Cultura Popular, Associacionisme i Acció Culturals, l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació de Barcelona. A més, volem agrair la generositat i implicació de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, BBVA, Previsora General, Arts Cooperativa, la Fundació Catalunya Cultura i DAM. Desitgem que aquests Premis Antoni Carner serveixin, que siguin un bon pas endavant i decidit, ajudar a seguir fent més visible la feina de les persones i de les entitats. Aquests premis han de tenir una doble vessant. Per una banda, han de reconèixer l'esforç individual i col·lectiu del món associatiu, però per una altra banda han de servir per projectar la feina que es fa diàriament, moltes vegades anònima, a la societat, perquè sovint ens oblidem de la feina que fan milers de persones, sense les quals aquest patrimoni cultural es podria perdre. Per tant, ha de ser un doble reconeixement intern i també perquè la societat catalana percebi i posi en valor tota aquesta tasca que es fa cada dia. Ens hem de creure aquest missatge de que l'associacionisme té un potencial de motor de país importantíssim. Aquest país el construirem amb molts elements, però l'element associatiu serà de primer ordre. I el Toni Carner ha tingut un paper molt important perquè nosaltres ens creguem també que aquest factor associatiu és de primer ordre. Seguint el llegat d'Antoni Carner, l'ENS continuarà treballant en la modernització de l'associacionisme cultural. Separats només som un arbre amenaçat per les inclemències del temps. Junts som un bosc invencible capaç de superar el més difícil dels temporals.